Continuem amb la següent pràctica, la pràctica 4, on treballarem amb el cicle del carboni al Sol. En aquesta pràctica, sobretot, treballarem a l'entorn Estela, però també amb les dades que he obtingut a les pràctiques de laboratori. El primer pas que hem de fer és, com sempre, obrir Estela. Recordeu que nosaltres sempre utilitzem la versió Research, ¿vale? La 100.03 Research, d'acord? No la Runtime. Obrim Estela i, bueno, el primer pas és dibuixar un model molt simple que hem de fer, ¿val? Podem crear la nostra variable de nivell, que serà la quantitat de carboni que tenim al Sol. Podrem posar el seu nom, a la variable de nivell i posem carboni en el Sol i les unitats, que seran quilograms de carboni per metre quadrat. Això serà la nostra variable de nivell. Què fem ara? Doncs afegim una variable de flux. Quin és el flux d'eixida més important del carboni al Sol? Doncs serà la respiració de la matèria orgànica per part dels microorganismes. També li podem posar aquest nom a aquest flux. Respiració. I les unitats, que seran quilograms de carboni per metre quadrat i dia. Recordeu que els fluxos sempre porten associats unitats de temps. Bé, en aquest moment estem en la modalitat d'Estela de dibuix, que és quan tenim aquesta boleta del món dins aquí a dalt a l'esquerra. Això vol dir que, per exemple, si cliquem dins de la variable nivell, se'ns obri un quadre de text on podem posar notes descriptives d'aquesta variable nivell, per si després volem tornar i tindre alguna referència, no? Podem posar variable de nivell del carboni al Sol. Bueno, una nota, un exemple. Anem a l'OK. D'altres coses que podem fer és posar quadres de text descriptius del model. I, per exemple, podem posar model del cicle de carboni al Sol. Això és útil quan estem creant models molt complexos, amb moltes variables de nivell, fluxos, parts associades, això pot anar ajudant a crear el model. Simplement que tingueu en compte aquestes ferramentes d'Estela. Doncs una vegada ja hem creat el nostre modelet, que utilitzarem en aquesta pràctica, el que hem de fer és ficar les dades dins de la variable de nivell i de flux. I per això utilitzarem les dades de les pràctiques de laboratori. Per tant, ara passarem a calcular aquestes variables.